Suport majoritari dels grups municipals de l'Ajuntament de Tarragona a la proposta de modificació de les ordenances fiscals de cara a l'any vinent i que passen sobretot per l'augment de l'impost de recollida d'escombraries en un 11% i en un 50% el de l'IBI per als pisos buits. Aquesta darrera mesura ha rebut el vot favorable de l'oposició, a excepció del PP, que s'ha abstingut, i de Ciutadans, que hi ha votat en contra. Des d'aquest darrer s'ha demanat que l'ordenança es treballi en major mesura, sobretot per dictaminar quants i quins són aquests pisos buits. Crec que si això es treballa bé, podria estar bé, però tal com està, crec que al final genera una inseguretat jurídica a moltes persones que crec que no és bo. I a més, siguin encara més valents. No hi ha la llei 24/2015, apliquem-la. Anem als grans tenidors de veritat, bancs, fons voltors. Escolti, aquests pisos, que als barris de Ponent n'hi ha bastants, Escolti, pis social, no ho vol fer vostè? Li expropiem. Des del govern s'ha defensat la implementació de la mesura en aquest moment després de rebre el suport dels tècnics municipals. En el moment en què s'han vist en cor en executar-la, en el moment en què han vist que hi havia prou musculatura, prou gent, prou maneres de poder entrar i executar-la, és quan aquest govern s'ha plantejat portar-la a aprovació i aprovació ja per enguany. El plenari també ha aprovat una modificació de crèdit de 100.000 euros que permetrà afrontar les dues primeres fases de la reforma necessària a l'amfiteatre amb l'objectiu que aquest pugui estar en condicions d'acollir els actes de Tàrraco Viva la propera primavera. Per últim, també s'han aprovat diferents mocions dels grups de l'oposició amb el vot favorable del govern que demanaven una atenció especial a diferents barris de la ciutat, com Bonavista, Sant Pere i Sant Pau o el Parc Francolí, per evitar la seva degradació.